Doncs, Terror Molins, primer de tot, gràcies per acollir-nos. Estem molt més que contentes d'estar aquí. Ens sembla un festival on ens han acollit superbé entre nosaltres. La penya és supermaja i estem molt agraïdes de que hàgiu seleccionat entre nosaltres a la secció Ser Trencada. Sí, o sigui, a veure, sembla ser, o sigui, com 4 dies abans de començar el rodatge, va donar la casualitat de que vam veure la previsió del temps i posava que plovia tots els dies. I clar, nosaltres rodàvem 3 dies en exterior dels 5 que estàvem. I el que ens va dir el nostre tutor del TFEG va ser que, bueno, que féssim un ritual. El que vam fer, si per exemple això és el bosc, havíem de ficar 8 ganivets a cada punta en forma de creu, ficar-li una mica de sal i... Però bueno, això era un petit comitè, no sé, que no s'expanda, però és que no va ploure cap dia. O sigui, va ser una cosa molt útil. Moltes gràcies, Joan Vives, per donar-nos la idea. O sigui, quin desastre, perquè el dia abans de rodar, abans de la primera jornada de totes, teníem... estàvem de reunió. De sobte, la mare del protagonista, la Eli, supermaja, del nostre talent Joel Bramona, un altre supermajo, ens diu que el seu fill està ingressat a l'hospital i nosaltres, clar, estàvem de reunió que ens volíem tirar per la finestra de les cases, o sigui, era com una cosa super... un imprevist super top. I res, o sigui, al final la nostra queridíssima mare pues, va fer el que sí per portar el Joel a set i va ser super... Es va solucionar, deixem-ho allà, però el tenia una mica tullit, el nen. Bueno, vam fer com research durant unes quantes setmanes, però és el que dius tu, o sigui, va ser trobar aquesta organització a Caldes de Montbui, superbonic, gràcies a Caldes per acollir-nos, però va ser com veure això que dius tu, classe mitjana, la gespa artificial superverda, o sigui, era el lloc perfecte i va ser com molt gratificant, estàvem, o sigui, 10 de 10, o sigui, era el que ens imaginàvem en el curt. Sí, Terror Molins, super top, estem super encantades d'estar aquí, o sigui, el coneixíem des de fa temps. I sí, ara estem portant el curt a més festis, però us estimem moltíssim. Sí, o sigui, a mi m'encanta molt Spielberg, Bayona, de fet, el Bayona va ser la meva inspiració per entrar a l'escola de l'ESCAC, on estudio ara. I és que les seves pel·lis són impressionants, o sigui, no tinc paraules per descriure'ls. Són els meus ídols i 100% algun dia ojalà treballar amb ells. O sigui, l'ESCAC ens dona doncs, un pressupost limitat, però nosaltres com volíem expandir-lo al seu gènere, doncs necessitem una mica de més calderilla i el que vam fer va ser un crowdfunding a través també d'una campanya de màrqueting on vam obrir pues, moltes xarxes socials d'entre nosaltres, TikToks i al final pues, la penya ens va aportar pues, capital i estem molt contents, moltes gràcies a totes les que heu fet aquest finançament, us agraeixo moltíssim. Sí, al març de l'any que ve tenim pensat rodar un altre curt, estem ja en plena fase de preproducció i també serà terror, sobrenatural, suspens i estem molt a tope. També volem tornar aquí a Molins, que sou els millors. Evidentment, o sigui, ara mateix també, paral·lelament a tot això, estic escrivint el meu llarg, que ens el tutoritzen a l'ESCAC i bueno, aquest potser és menys de terror, però sí, hi ha mons paral·lels a la història. Bueno, claro, sí, és que a mi m'encanta aquest gènere.